Vale. Doncs, si us sembla, comencem aquest acte de commemoració del 100 aniversari de la Revolució d'Octubre, que comencem amb aquest debat sobre la revolució. Abans de començar el debat, vull dir, tots els actes que fem del partit, el primer que fem, demanar la llibertat pels presos polítics i exigir a la justícia la retirada de les querelles i de les denúncies contra professors, contra humoristes, contra polítics. Aquí tenim el Joan Josep Nuet amb 3 querelles, em sembla. I ja que parlem de justícia, també volem expressar com a comunistes de Catalunya el nostre rebuig contra la violència de gènere i contra cert funcionament de la justícia que estem veient aquests dies i que ens avergoneix molt. Bé, l'acte de commemoració del 100 aniversari té per títol L'actualitat de 1917 i té aquest títol perquè no ens quedem només en una commemoració del passat, sinó que el que volem fer és reivindicar els valors, reivindicar els ideals comunistes plenament vigents a l'actualitat. Ens acompanyen per parlar, en primer lloc, l'Adelina Escandell, mestra jubilada, dona comunista, membre del Comitè Executiu de Comunistes de Catalunya. Després parlarà el Xavi Domènech, historiador i futur president de la Generalitat de Catalunya. Vull agrair especialment la presència del Xavi, que després ha de marxar, no podrà quedar-se al debat, només a les intervencions, perquè després ha d'estar present a TV3, per tant està fent un esforç important d'acompanyar-nos avui que volem agrair. Després parlarà la Lucía Aliagas, jove comunista, estudiant d'història, ja veiem que avui tenim molts historiadors, i finalment el Joan Josep Nuet, crec que el coneixeu també, i crec que sabeu que és el nostre secretari general de Comunistes de Catalunya. Molt bé, llavors li dono la paraula a l'Adelina per començar. Bé, sí? Doncs bona tarda, bon vespre, camarades, amigues i amics. Jo que no soc ni sociòloga, ni historiadora, quan m'estava preparant perquè havia de venir cap aquí pensava què coi pinto jo aquí dalt d'una tarima i parlant a la gent que se suposa que alguna cosa els hi has d'explicar. Doncs suposo que estic aquí perquè abans meu hi van haver moltes dones que van lluitar molt perquè avui en dia la Lucía i jo poguéssim també tenir aquesta presència pública. I per tant, totes elles, algunes esteu aquí, d'altres ens han deixat i d'altres ja no les vam arribar a conèixer en persona. Però per tant, abans que res, el meu reconeixement, i en tot cas en aquest dia avui, aquestes dones que el 1917 van tenir una part molt activa, que és el que ara intentaré explicar-vos. Clar, he estat en algun, com suposo que la majoria de vosaltres, en algun acte, en alguna xerrada, i en algun cas m'ha sobtat que es parli del 1917 com si fos ara i aquí. Si intentem imaginar-nos, estem parlant d'uns fets que van succeir fa 100 anys. 100 anys i amb una situació que no havíem fet en un país que ni tan sols havia fet la revolució industrial. O sigui, intentem imaginar el context, perquè si no li posem context, segurament ens poden semblar que les coses que van passar eren normals i no eren gaire transcendents. Clar, és interessant pensar que, tot i que les dones sempre hem sigut... Com que us he dit que no soc ni historiadora ni res, hi ha dos temes que a mi m'apassionen i que en tot cas bona part de la meva vida m'he dedicat a estudiar i aprendre. Un és el tema de la dona i l'altre és el tema de la pedagogia. He pensat que com que aquí
ens pot interessar més el de la dona, és del que explicaré. Les dones sempre hem sigut subjectes actius a la història, sempre hi hem estat presents i sempre hem tingut un paper. Però ja sabeu que la història no ens ha considerat. Ni l'antiga, que només eren els reis, els emperadors, els que feien la guerra i en tot cas en algun moment firmaven un tractat de pau, però la història més moderna, que parla de les revolucions, que dona com a subjecte històric a l'home treballador, sí, parla de l'home treballador, no de la dona treballadora. I gràcies també a que moltes dones han batallat i s'hi han deixat una mica la pell, avui en dia sabem i comencen a haver-hi tractats del paper que han tingut les dones. Però quan intentes preparar-te una xerrada sobre les dones a la Revolució Russa i comences a mirar, doncs no hi són. Costa molt trobar el material. Has de fer un esforç de recerca. Hi ha alguns llibres editats, algunes historiadores que han escrit, però el primer que et surt, si et deixessis portar per la onada, no hi eren. Són ells que van al Palau d'Hivern, no sé què, els soldats. No semblava que no hi fossin presents. I van ser presents. I va ser gràcies a elles. A veure, clar, ens imaginem aquesta societat i ens imaginem el treball de les dones. Pensem que estem parlant, ja des del començament, finals del segle XIX, que hi havia moltes corrents de dones que estudiaven el paper de la dona, què havia de jugar la societat, sobretot dones socialistes, anarquistes, que ja veien que si la dona no tenia un paper no hi hauria revolució, si no tenia un paper actiu, si no se la reconeixia, si no conqueria, no li donaven, conqueria els drets, no hi hauria una verdadera revolució. A Rússia, moltes dones hi havia moltes dones desplaçades, homes també, després us sona la guerra de Crimea, moltes dones es desplacen del camp a la ciutat, els homes estaven al front, i elles van haver d'ocupar, no perquè ho volguessin ningú, ni fos una gran teoria, sinó senzillament la producció havia de continuar i les mans que hi havia eren les d'elles. Diu que més d'un 60% de la població treballadora en aquell moment eren dones. Però aquestes dones, a més de treballar a les 12 o les 14 hores a la fàbrica que tocava, després diu que l'any 17, aquell hivern, feien més de 40 hores setmanals per aconseguir el pa i el combustible. Sabeu que estem parlant d'un país, la zona, amb molt fred, o sigui, ens imaginem les condicions amb les que treballaven. Però aquestes dones, a més de treballar, hi havia molts cercles de dones que estudiaven. I algunes de les que ens han arribat, que coneixem els noms, o sigui, les dones comunistes, coneixem la Rosa Luxemburg, coneixem la Clara Zetkin, coneixem la Kollontai, perquè jo, per exemple, va ser una descoberta, era jove, i les edicions La Sal van editar La bolxevique enamorada, i per mi va ser com podia dir aquella dona aquelles coses. I el que fa, ara no us explicaré tota la història, però en aquests moments, a tot Catalunya, a les biblioteques, només hi ha 5 exemplars d'aquest llibre. Ara sembla ser que faran una reedició, però perquè veieu com quedem a l'oblit. La gent que ens hem dedicat a l'educació, coneixem a la Nàdia Krupskaya, o sigui, hi ha alguns noms. Però, per exemple, aquestes dones que ens han arribat amb noms en majúscula tenien la preocupació de traspassar els coneixements, que les dones no només treballessin, no només fessin la cua pel pa, sinó que realment entenguessin per què estaven en aquelles condicions. I llavors, quan acabaven el treball, es creaven moltes escoles de formació. De manera que estem parlant d'unes dones que arriben a l'any 17 i estaven molt formades, per exemple, i organitzades. Per exemple, diu que la societat de bugaderes aplegava més de 40.000 dones. Sabem de què estem parlant? 40.000 dones? Ens podem imaginar què vol dir?
avui en dia ens és difícil trobar-nos i organitzar-nos i tenim el WhatsApp, el correu i etcètera, no sé quantes eines. Però sense tot això, amb dones que treballen aquestes jornades, que després fan la cua pel pau, pel carbó, que puguin arribar a tenir una organització de 40.000 dones, vol dir que tenien ganes de debatre i d'analitzar què els hi estava passant. Però també hi havia, clar, amb tanta situació bèl·lica, les dones, les mares dels soldats, no els hi pagaven la pensió, no arribaven i també estaven molt organitzades. I arribem, vaig de pressa perquè el temps és el que és, perquè si t'entretens, i arribem al 23 de febrer de 1917. En el calendari occidental, abans ho parlàvem, era el 8 de març. Les dones d'aquella Rússia, d'Alemanya, ja celebraven el 8 de març. Era el Dia Internacional de la Dona Treballadora. I algun any ho van tenir prohibit, però aquell any als serveis secrets del tsar li va semblar que les dones estaven pacífiques i que repartirien algun paperet i farien alguna petita manifestació, però que la cosa no passaria d'aquí. Bé, les dones del tèxtil van ser les primeres que van sortir al carrer i primer només demanaven acabem amb la carestia i acabem amb la fam, volem pa. Això va ser el primer dia. Les dones dels altres sectors de producció s'hi van anar ajuntant i l'endemà ja no cridaven això. Cridaven acabem amb el tsar i acabem amb la guerra, volem la pau. O sigui, una reivindicació que era purament de volem menjar va passar a una reivindicació política. Volem la pau i fora el tsar. I van ser elles les que organitzades, o sigui, imaginem que estaven això, la paraula organització, que és una paraula que ens han fet creure que no serveix de res i és bàsica, doncs organitzades van anar a parar les empreses en què majoritàriament eren homes. Per tant, nosaltres sabíem de les conseqüències que va tenir aquesta revolució per les dones, però donem-li la volta al tema. La revolució va ser possible perquè les dones van estar a la primera línia. Jo crec que això és la idea que ens hauria de calar. Si no hi haguessin hagut, no sabem què hauria passat, no fem futurismes. Què va passar? Doncs que com que elles estaven organitzades i estaven a primera línia, només en el primer govern provisional van aconseguir, l'Alexandra Kollontai, aquesta que us deia, va ser nomenada comissària de Comerç, Indústria i Telecomunicacions i després va ocupar el càrrec de comissària del poble per l'assistència social. Va ser la primera dona ministra que hi ha hagut a tot el món, un càrrec semblant. Ja porto, gràcies. Llavors, el primer que es va aprovar va ser un nou codi civil que atorgava els mateixos drets a les dones que als homes. Parlem de context, estem parlant de 100 anys endarrere. Dret al divorci, l'avortament, permís de maternitat, us sona aquest tema? Oi que avui dia ja diem maternitat-paternitat, però 16 setmanes, no és una broma, perquè a molts sectors de la producció encara no hi han arribat. La separació de l'Església i l'Estat, us sona? Sabeu qui han nomenat director general d'Ensenyament ahir al Consell de Ministres? Doncs el que era el director general de l'Escola Cristiana. El Consell de Ministres de Madrid nomena director general d'Ensenyament de Catalunya el que és el director general de l'Escola Cristiana. És el que firma concerts, aquest càrrec, estableix quines escoles es tanquen, quines queden obertes. Resulta, mira quina casualitat, que l'Escola Cristiana es queixava que li estava baixant la matrícula. I mira quines coses que passen a la vida. Per tant, separació d'Església i Estat, que ens ho hem de plantejar. La socialització de les escoles bressols, assistència als mutilats de guerra, orfenats. Clar, ara no en parlem, però imaginem això, estem parlant del 1917, imaginem moltes famílies que les dones treballen, els homes al front, morts, etcètera, i que hi ha un munt
descriu la situació, un munt de criatures que van amunt i avall pel país sense tenir lloc on viure, on menjar, escola on anar. De fet, grans teories pedagògiques, per exemple el Makarenko, deixeu-me que faci una anada amb un dels temes que m'agraden també, ve de com s'organitzen totes aquestes criatures que no siguin els orfenats d'aquell moment, el concepte que hi havia en aquell moment. Un tema que també va promoure, molt importantíssim, són tallers per fer pròtesis per totes les persones mutilades de guerra. O sigui, un tema, ja veieu, de vida quotidiana. El que passa és que ella, ara parlem de la Clontine perquè va tenir aquest càrrec i va promoure totes aquestes accions, la coneixem per tots aquests efectes, però ella anava molt més enllà i deia que si bé la dona, per ser independent, ha de ser independent econòmicament, no n'hi ha prou amb ser independent econòmicament per ser del tot independent. No sé si m'he embolicat, em sembla que no. Diu, la nova dona comunista no només ha de ser independent econòmicament, sinó també psicològica i sentimentalment. Cal canviar els costums i la vida quotidiana. Parlava del matrimoni, de com traspassar temes de rabiosa actualitat que no tenim resolts, com traspassar el que considerem que és vida privada, la bugaderia, la compra, la cuina, com traspassar-ho a lo públic. Això són temes que durant uns anys fins i tot se'n va parlar. Es pot organitzar a les cases de manera diferent? Cadascú hem de tenir una supercuina i cuinar només el meu menjar? O podríem pensar en uns edificis en què hi hagin unes cuines col·lectives, unes bugaderies col·lectives? Són temes que durant uns anys en vam parlar, però aquest neoliberalisme s'ha posat aferrissadament amb la vida quotidiana. I si bé ens ha deixat aquests espais que podem ser una mica dones públiques, en aquest sentit que estem ara, tot això de la vida privada, que quedi amb la vida privada i no remeneu gaire les cireres, que ens crearia moltes contradiccions. Ja sabem que les contradiccions són difícils d'empassar i que a ningú li agraden, i menys quan un té l'hegemonia i domina, que no vol que ens ho plantegem. Bé, podria seguir parlant. Els debats, no us penseu que les coses fossin fàcils. Jo ara ho explico així i sembla que tot anés rodat. Us podeu imaginar que hi havia moltes reticències. De fet, tot quan es va posar amb tot aquest tema de la família, va voler anar, dic va voler, no era una, que quedi clar, era un col·lectiu, van voler anar més enllà del que el costum, la societat, en aquell moment podien avançar. El que passa és que després venen els anys 20, tornen molts homes del front, l'economia ha d'avançar i com ens passa la història, avenços que semblava que ja fossin nostres i que teníem una autopista oberta cap al futur, hi ha una barrera i tornem a la situació d'abans. Aprenem que la història no va contínua, no va sempre endavant, sinó que sembla que has avançat 3 passes i de cop et trobes que en fas o 2 o 4 enrere, depèn del moment. Doncs els hi va passar. Es va acabar amb el tema del divorci, es va acabar amb l'avortament, les dones a casa, hi havia d'haver molta natalitat, faltaven mans, vull dir, no ho jutjo, però la realitat va ser aquesta. El que sí que és veritat és que bona part d'aquests avenços, el dret al vot, el dret de poder estudiar el que volguessis, el dret de poder exercir qualsevol professió, el dret de ser independent, ser econòmicament independent, tot això nosaltres ens ho miràvem als 70 i dèiem una dona astronauta, una dona enginyera, una dona que condueix tramvies, ja passava. I això nosaltres ho hem heredat, teníem amb qui emmirallar-nos. Algunes de les idees que es van, ja ho veieu, algunes de les idees que es van plantejar a començaments del segle XX, continuem sense haver-les desenvolupat. Quin és el paper de la família en l'opressió de les dones?
Com transferim el que es considera de l'àmbit privat a l'àmbit públic? La pobresa continua sent femenina. La majoria de dones que migren, la majoria d'éssers humans que migren, continuen tenint cara i nom de dona. La violència contra les dones, deia abans el David, en l'àmbit privat però també l'institucional, continua sent una taca negra a la nostra societat, per dir-ho finament. Per tant, la lluita continua, però hi ha una cosa que és real. Elles van acabar amb el tsar. Nosaltres també haurem d'acabar amb el rei algun dia si volem tirar endavant. Molt bé. Xavi, quan vulguis. Perdoneu, però vaig una miqueta encostipat. Primer de tot, agrair-vos molt a tots i a totes, i a comunistes, i a l'organització, tot plegat, poder tindre aquest moment, perquè certament amb els temps que estem vivint, és a dir, amb la intensitat política que estem vivint darrerament i alhora anant on anem, que és una campanya electoral que ha de ser la campanya, no ho hem de donar absolutament tot i ens ho hem de jugar absolutament tot per poder guanyar efectivament les eleccions del dia 21 de desembre, en aquesta intersecció poder parlar del que probablement se n'ha parlat massa poc, que és l'aniversari d'una de les grans revolucions que han marcat la història de la humanitat. És un plaer, un honor i per tant us ho agraeixo profundament. De fet, deia un historiador que a mi m'agrada molt, un historiador que es deia Michelet, que era el gran historiador de la Revolució Francesa del segle XIX, deia, referint-se a la Revolució Francesa, però crec que es pot, Michelet no havia viscut la Revolució Russa, per tant parlava de l'altra, es pot aplicar perfectament a la Revolució Russa. Tenia una frase que a mi m'encantava, que era flama, llama, com devia ser quan les teves cendres cremen encara? És a dir, efectivament, la revolució de 1917 no és tan sols un aconteixement històric que es produeixi a Petrograd, a Moscou, a Rússia el 1917. És un dels grans aconteixements de la història de la humanitat. És un aconteixement que marca claríssimament tot el segle XX. De fet, hi ha historiadors i historiadores que defensen que el segle XX neix amb la revolució de 1917. Marcarà tot el segle XX i marca també els nostres dies. Gran part del que vivim té a veure també amb una reacció contra aquella revolució, aquella flama que encara crema avui en dia de 1917, perquè va ser probablement un dels intents més agosarats, més formós d'una de les grans aspiracions de la humanitat, que és assaltar els cels. Assaltar els cels i construir una nova realitat feta de justícia social a la Terra. En aquest sentit, la revolució de 1917 és incomprensible, evidentment, i abans ho comentàvem, sense el seu propi context. És incomprensible sense entendre que és producte dels millors moviments socials i els millors moviments socialistes que al llarg de la segona meitat del segle XIX van actuar contra el capitalisme més salvatge. Van actuar contra la primera gran crisi del capitalisme, aquella que va de 1873 a 1894, 21 anys de crisi, que és una gran mutació com la que estem vivint ara, i aquesta gent, aquests moviments socials, aquests moviments socialistes, aquests activistes, aquests treballadors i treballadores van produir noves estratègies, no només per resistir el que estàvem vivint, sinó també per desafiar-ho i per transformar-ho radicalment, per fer possible un nou món. Sense tots aquests moviments és incomprensible aquella revolució de 1917. També ho és sense l'experiència absolutament brutal de la primera guerra de masses de la història, aquella guerra que va de 1914 a 1918. Una guerra contra la qual els moviments socialistes sempre s'havien proclamat en contra i que lluitarien en contra, però que quan va arribar el moment clau es van dividir. Hi ha un congrés de la Internacional Socialista, que em sembla que és el 9 d'agost de 1914, que és una trobada que es produeix a Bèlgica, Brussel·les, puc estar equivocat perquè estic parlant de memòria, del que he llegit, perquè no hi era, evidentment,
en la qual hi ha una trobada que, a més, està rodejada de 80.000 treballadors i treballadores que estan esperant que la Internacional Socialista anunci com s'ha d'actuar contra la guerra que està venint. En aquella trobada hi ha dos grans veus en contra de la guerra. Una és Rosa Luxemburg, i quan acaba la trobada i es troben davant dels treballadors que estan esperant fora, com que saben que no han fet res per actuar contra la guerra, li diuen a Rosa Luxemburg, surt tu, a parlar amb ells, i Rosa Luxemburg es posa davant dels milers i milers de treballadors i treballadores i quan ha de parlar no diu absolutament res i es posa a plorar. I l'altre és un socialista, en aquest cas reformista, però un combatent absolutament brutal per la pau, que era Jean Jaurès. Jean Jaurès, que era un dels grans socialistes del socialisme francès, que fa un discurs, me l'he apuntat perquè volia llegir un fragment, un dels millors discursos pacifistes de la història, on diu: yo llamo a los vivientes para que se defiendan contra el monstruo que aparece por el horizonte. Yo lloro por los muertos innumerables que yacen allá, hacia Oriente, cuya pestilencia llega hasta nosotros, como un remordimiento. Yo aniquilaré a los rayos de la guerra que amenazan en les nubes. Però el cert és que quan va acabar aquest congrés, Rosa Luxemburg va arribar a Berlín i la van posar a la presó, directament, acusada de traïdora, i Jean Jaurès va arribar a París i el van matar, directament. El van matar dins els serveis secrets francesos perquè consideraven que era un perill, igual que Rosa Luxemburg, per la producció d'aquella guerra. I el cert també va ser que la majoria de moviments socialistes en aquells moments van entrar a les unions sagrades de cada un dels països per fer front a la guerra. Tots, no. Els bolxevics no van entrar. Els bolxevics, conjuntament amb els socialistes italians, conjuntament amb els suïssos, conjuntament amb els socialistes de Sèrbia, en aquest cas, van decidir mantenir-se en contra de la guerra en les condicions més difícils possibles, en les condicions absolutament més difícils possibles quan eren acusats en els seus països de traïdors a la pàtria. I va ser en aquella guerra on es va viure l'experiència, una de les primeres experiències més brutals de la història de la humanitat. Es van mobilitzar 53 milions de soldats que van ser enviats als camps d'Europa a matar-se uns als altres. 10 milions no van tornar, van morir en aquests camps. 15 milions van quedar invàlids. 21 milions de civils van morir com a conseqüència de les seqüeles de la guerra. Va ser un dels grans desastres de la història. Sense entendre això, no podem entendre la fortalesa d'aquells bolxevics, d'aquelles militants i aquelles militants que en les pitjors condicions seguien dient que això era un horror i que un altre món era possible, que un altre món era possible. Tampoc l'entendríem, aquesta revolució, sense entendre l'experiència de la classe obrera de Rússia, que és una experiència acumulativa. La revolució russa moltes vegades la mirem des de la teoria, la mirem des de la producció de textos teòrics dels grans dirigents, i moltes vegades no ens donem compte que aquesta producció teòrica de Lenin, de Trotsky, de Bukharin, de Martov, de tots aquests, aquesta en realitat expressava una experiència real, no teòrica, quelcom que havien creat els treballadors i treballadores ells mateixos lluitant. I en aquest cas, l'experiència de la revolució de 1905 a Rússia, on es crea un organisme completament nou, que són els sòviets. I això és una producció dels treballadors i treballadores. I sense els sòviets no s'entén la capacitat de crear un nou món en aquells moments. És efectivament una revolució que no podem entendre sense els treballadors i treballadores russes. Tampoc sense entendre quina era la capacitat enorme, absolutament enorme, de sacrifici de la militància del partit bolxevic en aquells moments, amb unes condicions absolutament duríssimes de la clandestinitat. També, i ho hem de dir, uns dirigents i unes dirigents forjats en condicions duríssimes que tenien un valor absolutament també enorme. I s'ha dit aquí la Kollontai, la Krupskaya, que moltes vegades s'oblida perquè era la parella de Lenin, però que també té un paper, la Clara Zetkin. També una altra que moltes vegades no la coneixem, però que té un paper central, perquè era dirigent assarista, social-revolucionària, però que té un paper molt important amb l'aliança amb els bolxevics, que era Spiridonova, que és la que va redactar la Carta de Drets dels Treballadors i Treballadores que produeix la pròpia Revolució Russa com un missatge al món, complementant la declaració de drets del ciutadà i la ciutadana de la Revolució Francesa, també els drets de l'emancipació de la classe obrera. I alhora, una osadia, jo és el que destacaria més
En l'actualitat, què ens podem quedar d'aquella revolució? Moltíssimes coses. Com que són tantes, en destacaré poques. Per mi, la gosadia enorme d'aquells bolxevics, absolutament bolxevics. Hi ha un moment absolutament extraordinari, que és el moment en el qual Lenin arriba de l'exili a Suïssa, un exili també, perquè moltes vegades valorem el que diem, Lenin estava fent, just abans de la revolució de febrer del 17, la primera revolució del 23 de febrer, estava fent una conferència per a estudiants universitaris a Suïssa i els deia que ell no veuria mai una revolució, que probablement la revolució la veurien els fills d'aquells estudiants. Li faltaven poques setmanes perquè comencés la revolució més gran de la història. Vull dir que a vegades també l'important no és encertar en la predicció, sinó saber estar en cada moment en el lloc adequat. Quan Lenin arriba a l'abril de 1917, que és una imatge que hi torna amb el vagó, el reben totes les autoritats russes, les noves autoritats de la revolució de febrer, i el saluden i li diuen com que vostè és un revolucionari històric i vostè vindrà a ajudar a consolidar aquesta revolució, que en aquells moments era una revolució burgesa, i Lenin fa una cosa inaudita, que és girar-se d'esquena de les autoritats, girar-se cap on estan tots els treballadors i treballadores que els havien rebut, i diu una frase que en aquells moments sembla absolutament boja. Diu, saludo la revolució socialista mundial. Allà ningú parlava de revolució socialista. I no només fa això, produirà el que es coneix com les tesis d'abril. I les tesis d'abril diu, això no és una revolució burgesa, això és una revolució treballadora. I serà una revolució socialista. I diu més coses, amb una osadia impressionant. També diu, ens hem de canviar de nom, perquè és el Partit Socialista. A partir d'ara ens direm Partit Comunista, perquè tot i que seguim sent socialistes, tot i que són els mateixos principis, el socialisme s'ha vist empantanegat en la defensa de la guerra, en la defensa del que ha portat milions de morts de treballadors i treballadores. I per tant, allà neix una cosa que tindrà una història llarguíssima, que és el moviment comunista, pròpiament el moviment comunista. I aquesta osadia també es transmet en l'osadia de saber que fins i tot quan no estàs preparat, quan no estàs preparada, fins i tot quan penses que et falta temps, saps que ho farem millor que els que hi ha al govern actualment. Hi ha un moment també absolutament clau, que és quan hi ha el congrés de tots els soviets de Rússia, el juny de 1917, hi ha un congrés que ha de sancionar, que ha de legitimar el govern provisional, que és un govern format per reformistes, una barreja molt rara. I hi ha una protesta per part dels soviets per dir, no sé per què hem fet una revolució i no estem implementant els drets dels treballadors i treballadores. I Tsaratsheli, que era el president del Soviet de Petrograd, s'enfronta al Congrés i diu, no tenim alternativa a aquest govern. I si hi ha algú a la sala que creu que és alternativa a aquest govern, que s'aixequi i ara mateix s'atreveixi i ho digui. I es va aixecar una sola persona, Lenin. I va dir, som alternativa. Va dir, efectivament, som alternativa. És aquesta osadia la que ens ha de seguir animant. Quan es va produir la revolució russa va ser una commoció absolutament mundial, i va canviar la història de la humanitat. Però no ho va canviar perquè ho diguem nosaltres, no ho va canviar perquè ho diguin teòrics ni perquè ho diguin polítics. La primera vegada, durant tota la guerra, que les cartes dels soldats, dels fronts, es fa menció a un fet polític, les cartes dels soldats dels fronts bàsicament parlaven de com estaven els companys i companyes, de com estava la família, estaven morint als fronts. La primera vegada és a partir de la Revolució Russa de 1917. De fet, els historiadors això ho tenim comptat, només en el cas dels soldats d'Àustria-Hongria, en el cas dels soldats d'Àustria-Hongria, un 30% de les cartes dels soldats saludaven aquella revolució perquè pensaven que aquella revolució portaria la pau al món. Un altre 30% la saludaven perquè esperaven que portés la revolució al món. I un 20% més volien les dues coses, la pau i la revolució. Per tant, va ser efectivament un dels grans moments que va commoure la humanitat, absolutament tota la humanitat. I a Andalusia
apareixien pintades que deien Viva Lenin i no sabien qui era, perquè no, directament, però és que a Austràlia apareixien pastors fent manifestacions saludant la Revolució Russa. És que va haver-hi tot el trienni bolxevic a Espanya, és que va haver-hi el bienio rosso a Itàlia, va haver-hi els intents a Hongria, va ser una onada que va commoure efectivament el món per acabar amb aquella guerra i per instaurar la justícia. I per acabar, potser ho expressava millor, almenys un dels textos que per mi ho expressa millor, aquella commoció, aquella sensació de que per fi el món és nostre, efectivament nostre, i que efectivament el futur és nostre perquè el construïm finalment amb les nostres mans, que podem confiar en el que vindrà perquè ho construirem nosaltres. Deia, ho explicava John Reed, jo us recomano, si voleu llegir alguna cosa, suposo que l'heu llegit tots, però tot i així el recomano igualment, que són els 10 dies o 10 dies que van commoure el món, que és un dels millors relats d'aquell periodista nord-americà enterrat, l'únic nord-americà enterrat al Kremlin, que és John Reed, que és un personatge mític també, va estar a la Revolució Mexicana. Hi ha una pel·lícula, perdoneu, me n'estic anant, suposo que l'heu vist tots i totes també, que és Rojos, Reeds, que és una pel·lícula meravellosa també per entendre la vida de John Reed i d'aquella revolució. I John Reed explicava en un diari, això no estava publicat directament als 10 dies que commouen el món, que van commoure el món, John Reed explicava quan ell va arribar per primera vegada a Petrograd. Ell estava a les trinxeres precisament de la Primera Guerra Mundial i va veure que hi havia una nova llum al món i que aquella llum estava a Petrograd. I va, com tants altres, de tot el món, van viatjar cap a Petrograd buscant aquella nova llum, buscant com es podia saltar els cels i construir una nova realitat a la Terra. I ell explicava, el conductor que portava, explicava d'aquesta arribada a Petrograd. I deia, en trineo, en furgones arrastrados por caballos, en vagones de carga o en cómodo compartimiento de un tren expreso, en sórdidos cargueros o en transatlánticos de lujo, desde cualquier punto de Europa o América, desde cualquier punto del mundo, desde las desoladas inmensidades de Siberia y la Rusia asiática, todos los caminos conducían a Petrogrado. Con el rostro iluminado ante la vista de la ciudad, mi conductor gritaba, mía, todo entera es mía ahora. Por fin, Petrogrado és mía. Doncs aquesta és la nostra revolució. Gràcies. Moltes gràcies. Ara, Lucía, quan vulguis. Bones. M'agradaria que em disculpeu primer de tot perquè estic bastant nerviosa per la meva inexperiència. No sé si s'ha cortat, crec, ara, just ara. Crec que s'ha cortat. Vale. Ja? S'escolta? Vale. Doncs m'agradaria centrar-me en la meva intervenció no en el context històric de la revolució, que crec que ja ho estan fent els meus companys, sinó sobretot en la confirmació de la certesa de que realment la revolució demostra que el poble no ha de lluitar per interessos burgesos o per interessos aliens de l'elit, sinó per assegurar els avenços socials i el socialisme. S'ha cortat un altre cop? Vale. Ah, vale, ho sento. Vale. Per assegurar els avenços socials i la via socialisme. A més, voldria parlar de la situació de la joventut treballadora actual i les lliçons que podem prendre d'aquesta. Per fer un petit resum de la revolució, com ha dit Domènec, la Revolució Russa de 1917 va constituir un punt decisiu en la història i realment va marcar profundament el transcurs del segle XX. Va representar el primer desafiament obert al sistema capitalista i, de fet, al contrari que moltes vegades es planteja, que va ser un resultat de la Primera Guerra Mundial, realment el que va ser una causa i conseqüència del sistema capitalista. Cal dir que la guerra ja havia significat un cop molt dur pel capitalisme internacional pre-1914 i va fer posicionar contra ell a la gran massa de població. Encara que la revolució va tenir un significat mundial, realment s'ha d'analitzar sota les condicions específiques russes. Una economia rural estancada, fam del campesinat, uns esclats recurrents de violència
i de repressió des de 1860 i a partir de 1890 va començar a aparèixer la industrialització i amb ella la nova classe social que va ser el proletariat. A tots aquests factors s'hauria de sumar més l'esgotament de la guerra i el descontentament general. En la Revolució de Febrer, l'autocràcia tsarista va ser reemplaçada per un govern provisional liberal i burgès que, en contra de tot pronòstic, no tenia cap intenció de sortir de la guerra i, a més, no tenia realment cap interès per millorar les condicions de vida del campesinat i de la classe proletària. Aquesta situació va fer que a partir de febrer de 1917 realment el socialistes, revolucionaris o esaristes i els menxevics perdessin cada cop més força als soviets locals, sobretot els de Petrograd i el de Moscou, i que fossin els bolxevics els que esdevinguessin la força revolucionària contra la reacció burguesa. Lenin, de fet, va plantejar la idea que el govern provisional i els soviets eren antagònics i ara que representaven dues classes diferents, la burguesa i la proletària, respectivament. També va atacar la suposició que el cataclisme que estava tenint a Rússia fos només una revolució burguesa, ja que realment els camperols i els proletaris, encara que estiguessin bastant contents per haver-se desfet del tsar, realment no estaven en una sensació ni un sentiment de submissió ni resignació davant d'aquestes idees liberals del govern provisional. De fet, cal dir que des de febrer fins a l'octubre de 1917 molts camperols van agafar el poder de la terra i la van repartir entre ells. Els comitès obrers de les empreses van prendre també el control de les empreses i els soldats van començar també a desafiar les autoritats i van començar a desertar sota la proclama de pau. Finalment, el 7 de novembre, després de setmanes de preparació, la Guàrdia Roja, formada principalment per obrers industrials, va prendre posicions estratègiques a la ciutat de Petrograd i va avançar sobre el Palau d'Hivern. De fet, cal remarcar també que aquest cop va ser un cop sense sang i que el govern provisional va caure molt ràpidament. Quan he dit que no em centraria en el context històric per així dir-ho, és el fet que de la revolució m'agradaria remarcar un dels decrets que es van presentar al segon congrés pan-rus dels soviets obrers i soldats el 8 de novembre, just el dia després de la revolució, i un d'aquests decrets va ser les negociacions per una pau justa i democràtica sense cap annexió ni indemnització. En principi, la majoria de líders bolxevics no eren tontos. Ells sabien que realment si demanaven, exigien la pau als governs burgesos d'Alemanya, França o Anglaterra, els governs liberals els dirien que no. Realment aquesta crida que van fer era per la classe obrera, per als camperols dels respectius països que anessin i s'aixequessin també, com havien fet ells, amb l'exemple de la revolució contra els seus respectius governs. De fet, hi ha dues cites que he tret de l'obra 10 días que estremecieron el mundo, de John Reed, i una d'aquestes remarca el discurs internacionalista bolxevic cridant per l'ajuda dels proletaris d'arreu del món i l'altra expressa la certesa que el poble no ha de fer cap sacrifici en benefici de les elits, com he dit abans. Els dos estan fets, van ser elaborats per dos soldats combatients diferents. Ara les llegeixo. La primera diu: camaradas, en el frente nos morimos de hambre y de frío. Se nos obliga a morir sin razón. Ruego a los camaradas norteamericanos que digan en su país que los rusos no abandonaremos nuestra revolución más que con la muerte. Defenderemos esta fortaleza con todas nuestras fuerzas, hasta que todos los pueblos se alcen y vengan a ayudarnos. Decid a los obreros norteamericanos que se levanten y luchen por la revolución social. I l'altra, la que expressa la certesa que el poble no ha de fer cap sacrifici per l'elit, realment aquesta em va xocar bastant, y diu: estamos en guerra con los capitalistas y, sin embargo, les pedimos que nos gobiernen. El soldado quiere saber por qué y por qué lucha. ¿Por Constantinopla, por la liberación de Rusia, por la democracia o por los bandidos capitalistas? Demostradme que lucho por la revolución y entonces marcharé y combatiré, sin necesidad de que se me amenace con la pena de muerte. Cuando la tierra pertenezca a los campesinos, las fábricas a los obreros y el poder a los soviets, entonces sabremos que tenemos algo y combatiremos para salvarlo. Aquesta em va agradar molt quan la vaig llegir, de fet vaig plorar. De fet, el que em va més
això és un apunt, el que més em va agradar d'aquests dos punts, sobretot el segon, és el fet que es pot extrapolar al discurs actual i la situació actual. Bueno, la retirada de Rússia de la guerra i el fet que, contra tot pronòstic, la revolució va triomfar i els bolxevics van guanyar la guerra civil després contra l'exèrcit blanc, va ser un cop dur per les potències occidentals que van veure per primera vegada realment que el marxisme i les idees col·lectivistes es podien posar en pràctica i significaven una amenaça real cap al sistema i al status quo. De fet, ara m'agradaria fer la reflexió, és que ja extrapolar-nos a la situació actual, que han passat 100 anys i sota la meva perspectiva, tot i que el capitalisme està més consolidat i més fort que mai, en realitat es troba en una fase de descomposició. A més, m'agradaria dir un problema que jo veig sobretot a la joventut de classe treballadora, i és que realment, a diferència de la situació de fa 100 anys, la classe treballadora veig que està més alienada i més... O sigui, que realment, quan aquí en aquesta sala no, però si surts al carrer, veiem que falta molta consciència de classe i això afecta realment també als nostres llocs de treball i a les nostres millores i millores que podríem fer a la societat. En el cas del nostre país, la situació laboral, després de les reformes del PSOE i el PP respectivament, és cada vegada més precària. Si ho enfoquem al marc juvenil, ens trobem amb la precarietat en tota la seva cruesa com a conseqüència de la falta d'organització en els centres de treball, com he dit. Les dades publicades per l'Observatori Català de la Joventut respecte al tercer trimestre de 2017 són reveladores. La taxa d'ocupació, és a dir, de la gent jove que treballa o està en disposició de treballar, és del 48%. O sigui, el 52% de la classe treballadora jove no té cap feina ni ingrés. A més, estem acostumats a veure com la Generalitat maquilla les dades i anuncien als seus estudis que l'atur juvenil és del 20%, quan realment el que estan comptant amb 20% són els joves que no estudien, que són un 25%, o que són inactius, que són un 18%. O sigui que realment no estan separant-los com si no hi haguessin grans diferències socioeconòmiques. A més, cal parlar també que en el cas dels joves que s'hi treballen i no estan aturats, la majoria tenen feines temporals, que estan estretament vinculades a la precarietat laboral. La temporalitat afecta negativament la qualitat de vida de la classe treballadora, que es veu obligada a acceptar tot tipus d'il·legalitats a la feina per tal d'aguantar els contractes el major temps possible. Els llocs de treball empitjoren i, sobretot, els relacionats amb la joventut, amb horaris irregulars, jornades que no sabem quan s'acaben i funcions extres no aclarides als contractes. A més, cal dir que aquests contractes temporals també afecten els que tenen contractes indefinits perquè realment per l'empresari li surt més econòmic despedir a ells i agafar més gent en contractes temporals. Segons el sistema indicador sobre joventut a Catalunya, la taxa de temporalitat ara mateix és del 52% i un 90% dels nous contractes són temporals. Si a aquestes dades li sumem que més de la meitat de la gent jove està a l'atur, podem observar que realment per a la joventut no existeixen perspectives de futur, que no existeixen expectatives d'una feina estable que permetin ni tan sols imaginar un projecte de vida a llarg termini. Cal afegir a tot això que la impossibilitat d'estudiar i treballar alhora, cal afegir a tot això el fet que és impossible realment, sota el marc actual i les reformes educatives que han hagut, estudiar i treballar alhora. Les pujades de taxes i la flexibilitat d'horaris a les classes han estat encaminades a tancar les portes a la gran part de la classe treballadora que no pot optar als estudis superiors. I s'escolta a la societat d'avui dia la frase de la formació ha durat tota la vida, però tenint en compte que gran part de la gent no es pot permetre anar a la universitat o fins i tot anar a formació professional perquè no tenen diners, estem en un peix que es mossega la cua, perquè realment no es pot fer una cosa sense l'altra i estem en un constant nus. En altre punt, a part de l'educació i a part del treball, el període de crisi econòmica actual, ja entrat al segle XXI, ha impactat amb força sobre les condicions laborals de la població femenina, que generalment mai ha arribat a posar-se al nivell de la població masculina. Així,
Les dones es veuen cada vegada més en peces d'ocupacions poc remunerades i socialment poc reconegudes, com la netella, o fins i tot es poden veure obligades a exercir la prostitució com a únic mitjà de subsistència. A més, el desmantellament de l'estat del benestar al que estem assistint, fruit de les teories econòmiques neoliberals, fa més inestable i precària la situació laboral de les dones que en el seu moment van incorporar-se al sector públic. Moltes d'aquestes activitats laborals a les quals s'han dedicat a les dones tradicionalment són sovint laboralment precàries i socialment infravalorades. Aquesta situació va experimentar certs canvis a partir de la dècada dels 80 del segle passat, quan gràcies a un millor accés de les dones al sistema educatiu, aquestes van incorporar-se massivament en el sector d'ensenyament i a sanitat durant la construcció de l'estat del benestar. Així doncs, la segregació ocupacional que distribueix certes professions segons el gènere s'ha mantingut malgrat la promoció laboral de part de la població femenina, quan a la vegada l'ha lligat al destí dels serveis públics proporcionats per l'estat de benestar. En el sistema capitalista, doncs, s'han reproduït els estereotips patriarcals occidentals que releguen les dones a les feines domèstiques, l'atenció i cura de persones grans o malaltes i l'educació i socialització de menors. Aquests patrons socioculturals s'han mantingut amb l'entrada de la dona al mercat laboral i la creació de l'estat de benestar. Cal esmenar tot això que el sistema capitalista es beneficia directament de la desigualtat entre homes i dones amb mecanismes no només com la bretxa de gènere, el sostre de vidre o el treball domèstic invisibilitzat i no remunerat, sinó també amb eines com la prostitució, com els ventres de lloguer i com la pornografia, mercantilitzant els nostres cossos i presentant-los com a simples atuells al servei del plaer dels homes o les necessitats d'una família rica, en aquest últim cas en els ventres de lloguer. És per això que se'ns planteja impossible acabar amb el patriarcat i el masclisme sota un marc capitalista i sense una perspectiva marxista. Davant d'aquest panorama, plantejo la idea que el socialisme és l'única via per a que la joventut pugui realitzar els seus projectes de futur, l'única via per arribar a una societat més justa i democràtica i sense l'explotació de l'home sobre l'home. I m'agradaria posar uns exemples de l'experiència soviètica i també en exemple amb Cuba, en el cas del treball i en el cas també de l'educació. En el cas del treball, podem veure com la Constitució soviètica contemplava lleis que protegien els drets laborals dels treballadors, com el dret al descans, que eren 7 hores en un treball normal, es baixava a 6 hores en treballs durs i 4 hores ja en els treballs que eren molt més durs. Hi havia vacances anuals, dret a l'assistència econòmica a la vellesa, que ara sembla normal, però en aquell moment realment era una revolució. I cal dir també que el tema de la jubilació era 60 anys als homes, 55 a les dones. També hi havia assistència econòmica en el cas de malaltia, en què cobraves el 100% del teu sou, i també per discapacitat. I en el cas del permís de maternitat, en la dècada dels 30-40, era d'un any, si tu anaves podies tenir també assignació econòmica i en el cas que tinguessis un fill amb discapacitat podies demanar la baixa laboral amb el 100% del teu sou, o sigui, no es baixava. I en el tema d'educació són molt semblants als dos casos de la Unió Soviètica i Cuba. En la Unió Soviètica es garantia un accés total a l'educació primària i secundària i també garantia llocs de treball després de terminar els estudis superiors o tècnics. I en el cas de Cuba, l'educació és obligatòria fins batxillerat i totalment gratuïta. L'educació pels adults i l'educació especial també està subvencionada per l'Estat i també tenen ajudes materials. O sigui, el problema que tenen totes les famílies al setembre de comprar els materials escolars, comprar els llibres i tot això, a Cuba es garanteix. A més, que també una altra qüestió que tenen també moltes famílies... Ja es termina. Que tenen també moltes famílies de no saber on deixar els seus fills després de l'escola perquè es fa de nit. A Cuba també tenen un servei de semi-internado en el que es fan serveis extracurriculars i se'l dona a berenar. I a tot això, ja per finalitzar, m'agradaria també una altra vegada citar John Reed de la mateixa obra. No és literal, però crec que és just a la primera pàgina, quan obres el llibre, diu que de la mateixa manera que els historiadors contemporanis a ell s'interessaven per les vides dels líders, s'interessaven pel que va passar a la Comuna Francesa, a la Comuna de París, en els següents anys ell veia que passaria el mateix en la Revolució d'Octubre. I realment a mi això també em va xocar molt, perquè no és una premonició, però realment és el que va passar. Han passat 100 anys i seguim veient la Revolució d'Octubre com si hagués passat ahir.
Moltes gràcies, Lucía. Joan Josep, quan vulguis. Si em permeteu, em posaré dret, i així em veieu millor i us prometo no ser gaire llarg, perquè així podem sopar i podem acabar l'acte, que crec que hi ha també un espectacle. Els que esteu entrant i no teniu lloc, aquí davant hi ha lloc, si voleu passar i voleu seure, perquè ens esteu escoltant drets, perquè ara la sala ja està quasi plena i hi ha pocs llocs. Bona nit a tothom. Dir-vos que és un plaer estar en aquest acte. En aquest 100 aniversari de la Revolució d'Octubre, quan en el partit vam parlar de com ho celebraríem i vam pensar en aquest acte, crèiem que en el conjunt del territori potser podíem fer més actes com aquest. Al final n'hem fet alguns, però no masses, perquè ja sabeu que la situació política que hi ha a Catalunya està absorbint bona part de les nostres energies i, com molt bé ara recordava el Xavi, el dia 4 a la nit, a les 00:00, comença una nova campanya electoral que també és una batalla política important per tots nosaltres, però aquest acte era imprescindible. Imprescindible perquè nosaltres venim d'una tradició que sempre va considerar l'estudi de la Revolució d'Octubre com una font inesgotable, podríem dir, d'aprenentatge, de moments històrics que no eren per historiadors, sinó que eren també per historiadors, però especialment per la seva rellevància política, per aprendre, si voleu, de cada detall d'aquests fets d'octubre, per poder assumir amb ells i per poder alguns, per què no, traslladar-los a la nostra realitat. Ara acabem d'escoltar abans tres veus autoritzades, diria jo, que d'alguna forma ens han recordat coses, que són missatges. Primer missatge, sense les dones no hi ha revolució. I aquest és un missatge que mai hem d'oblidar. Segon missatge, els joves i la revolució són dos fets que es toquen. I alguns vam aprendre a la joventut comunista que dels joves el futur i dels joves la revolució eren conceptes, podríem dir, que estaven totalment lligats. Jo estic molt content que tinguem uns joves i una joventut comunista que també valora com nosaltres, quan érem joves, el que va ser octubre i la perspectiva de la Revolució d'Octubre. I després el Xavi, perquè ara ja està clar per què és el nostre candidat, perquè és un rojo. I per tant us demano que siguem d'aquí al 21 de desembre, que hi ha les eleccions, un actiu imprescindible en aquesta campanya electoral en què ens juguem moltes coses, però que val la pena posar el Xavi al Parlament i que allà sigui decisiu, perquè estic segur que el Xavi ens ho tornarà amb escreix. Per tant, el Xavi, que ara haurà de marxar, jo us demano per ell un fort aplaudiment perquè s'ho mereix. I hem d'enganxar molts cartells, omplir els mítings, repartir octavetes. Escolteu, quatre pinzellades i passem al sopar. L'aconteixement més important del segle XX. No ho dic jo, pràcticament historiadors d'esquerres i historiadors de dretes estarien d'acord amb aquesta frase. L'aconteixement que va marcar el segle XX i que, especialment els que aquí teniu el pèl blanc, que n'hi ha uns quants, sabeu que també va marcar les nostres vides, perquè el segle XX i la nostra militància comunista, la Revolució d'Octubre és molt important. La pròpia història dels partits comunistes d'Europa i dels comunistes catalans està profundament marcada pels fets d'octubre. I, sens dubte, després d'octubre vam créixer. Teníem un exemple que ens va fer forts i que, d'alguna forma, ens va donar una energia que va fer també que la nostra militància
es transformés, i com molt bé explicava el Xavi, a tants llocs que no sabien qui era Lenin, que no sabien què eren els bolxevics, es van sentir revolucionaris d'una forma important. Bé, avui nosaltres volem seguir aquest llegat i aprendre algunes cosetes de la Revolució d'Octubre que ens serveixen per avui dia també. Per exemple, com és possible que un país com Rússia, a principis del segle XX, un país molt endarrerit, governat per una monarquia tsarista i per una aristocràcia, on la majoria de la població era camperola, el 86% del poble rus eren camperols sense terra, i només en algunes ciutats importants, sens dubte Petrograd, la més important perquè és una ciutat que s'havia industrialitzat, hi havia focus de classe treballadora, però la resta, la immensa Rússia i el conjunt de l'imperi rus, el que hi havia era camperols sense terra. Com és possible que en un país com aquest es fes una revolució? Doncs bé, per algunes coses que van ser molt determinants. Una cosa important, el partit bolxevic era un partit molt ben organitzat. Era un partit que especialment a la capital de la Rússia del moment, que era Petrograd, estava molt ben organitzat. I per tant, aquest va ser un factor determinant. Evidentment, era un partit que ja tenia una experiència de canvi. La guerra i l'intent de revolució del 1905 i altres moments de canvi a Rússia l'havien anat forjant com un partit d'homes i de dones decidits, d'homes i de dones revolucionaris en un sentit clàssic, que quan van haver les condicions objectives per un canvi profund i per un canvi revolucionari estaven preparats i van saber donar el pas. Però no us cregueu aquelles teories falses que parlen de la Revolució d'Octubre com un cop d'estat. Allò no va ser un cop d'estat, en absolut. Va ser un dels moviments de masses més importants del segle XX. I com també abans es deia, fins que els soviets no van tenir majoria bolxevic, a partir del juny del 17, no va haver el procés de canvi revolucionari que va portar a la Revolució de l'Octubre. Però també un fet molt important. Aquests treballadors organitzats en algunes ciutats russes, com Petrograd o Moscou, van mirar el conjunt del país i se'n van donar compte que sense els camperols era impossible fer la revolució russa. Penseu que el programa bolxevic, el seu primer programa, parlava d'una explotació agrària col·lectiva, de crear granges col·lectives i explotacions col·lectives. Però ràpidament el programa bolxevic va canviar i va incorporar un fet que va ser determinant, que era donar la terra als camperols sense terra. I això, al costat del moment del conflicte, del moment de la guerra, va ser determinant. Masses obreres i camperoles empobrides, que tenien problemes per menjar. Camperols sense terra i soldats que portaven ja guerres a la seva esquena. Guerra contra els japonesos, guerra contra els turcs i guerra contra els alemanys. I 3 paraules es van convertir en el resum del programa que va moure a milions de persones a la Rússia del moment. Pa, pau i terra. Pa, pau i terra. 3 paraules ben senzilles que resumeixen els anhels majoritaris a la Rússia del 17. El pa perquè la gent es moria de gana i perquè cada vegada que hi havia una guerra, l'empobriment d'aquest estat autocràtic del conjunt de la població era absoluta. Tots els recursos passaven a l'exèrcit i la gent es moria de gana. Evidentment, terra, perquè sense els camperols no era possible la revolució. I en tercer lloc, pau, perquè els soldats van ser un factor determinant també pel procés revolucionari, mobilitzats per milions, que sabien que morien també per milions, com bé s'ha dit, a la Primera Guerra Mundial en els fronts de batalla. Per tant, el partit bolxevic sap llegir de forma molt correcta això. I quan el soviet hi ha majoria, penseu que el soviet era un soviet d'obrers, camperols i soldats.
El Soviet estava bàsicament composat per obrers, camperols i soldats. I, per tant, aquesta composició i el tema d'aquest programa és el que porta al canvi i a la transformació. També coses que avui dia hem de posar en valor, com són, abans he dit una, l'organització. Si aquí hi ha alguns que encara no teníeu el carnet del partit, no ho podem entendre. Un comunista o una comunista és un home o una dona organitzats. I per tant us demano que us organitzeu. Que us organitzeu. També saber esperar. Entre la Revolució de febrer i la Revolució d'octubre hi va haver també paciència. Guanyar una majoria del Soviet, que el Soviet només és altra cosa que un àmbit de participació, perquè aquests obrers, aquests camperols i aquests soldats abans no tenien espai de participació política. La política la feien en l'època del tsar l'aristocràcia i en l'època del govern Kerensky de febrer alguns sectors de la burgesia que ja apuntaven. Però on participaven els obrers, els camperols i els soldats? Els soviets, com a element democràtic que connectava amb les ànsies del poble i amb una àmplia participació de la gent. A partir de juny, el Soviet ja té majoria bolxevic i a l'octubre la revolució. Quan es pren el Palau d'hivern, no és unes tropes que prenen el Palau, és una societat que a través del Soviet, com a forma d'organitzar-se, ja és el poder real a la Rússia d'aquell moment, perquè el Parlament burgès ja no representa la gent i el Soviet ja ho representa tot. I el Soviet s'ha anat construint com una legalitat paral·lela, com una institucionalitat paral·lela, popular i revolucionària. I a l'octubre ja és la majoria i la revolució arriba com la fruita madura que cau de l'arbre, sense tinguer que fer un cop militar. Després sabeu que la revolució es va tenir que consolidar, sí, amb una guerra, perquè els russos blancs, la contrarrevolució es va organitzar suportada per les potències occidentals, Estats Units, Anglaterra i altres potències occidentals que van intentar després aplastar a la revolució russa. Però gràcies també a l'organització ja d'un primer exèrcit roig que venia especialment d'aquells obrers industrials més organitzats i més conscients, va aconseguir també, després d'uns anys, derrotar a la Rússia blanca, derrotar la contrarrevolució i construir els inicis del que va ser la Unió de Repúbliques Soviètiques. L'impacte que ha produït en nosaltres aquesta revolució és profunda. Per això us demano que no la deixem mai apagar. Penseu que el partit, si per una cosa serveix, també és per parlar de ciència, de filosofia, d'història, per formar-nos, per conèixer la nostra història i d'aquesta forma ser més forts com a organització. Recordo que el Roman Serradell i la Margarita Abril un dia van pujar a Moscou a la torre de televisió. A Moscou encara hi ha una torre de televisió i ells van pujar a dalt de tot. I el Roman li deia a la Margarita: mira, Margarita, tot això que estàs veient és el socialisme. Tot això és nostre. Tot això hem ajudat nosaltres a construir-ho. Penseu que per l'amor a aquesta revolució molts a la nostra història van patir presó i van morir. I això els hi devem. Els hi devem i per tant hem de mantenir viu aquest llegat, l'hem de cuidar i l'hem de cultivar. Per tant, militeu, defenseu la revolució russa, sigueu feliços amb la vostra militància perquè absolutament tot està a les nostres mans. Visca Comunistes de Catalunya! Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Xavi, per la teva participació, la resta de ponents. Bé, ara crec que tenim una estoneta, no sé des d'organització, ja em direu quant de temps més o menys, per fer una mica de debat. Llavors demanaria, aprofitem que tenim aquí aquests ponents, per fer preguntes, suggeriments del públic. Jo he de baixar amb l'inalàmbric perquè és l'únic que hi ha. Si de cas ja baixo jo. Us demanaria una mica de mesura en les intervencions. Després ja tindrem tot el sopar per debatre sobre la Revolució d'Octubre, però aprofitem per preguntar. Sí? Paraules? Ningú no vol dir res? Podem passar al sopar. Si teniu gana, passem al sopar. Sí. No problema. L'ambient no és massa de debat. No. L'ambient molt difícil. Una sala més petita, més profes. Igual és que estem tots d'acord. Aquí volen sonar. Sí, ja anava... Molt bé. Fes-nos callar. Silenci, si us plau, que se senti. Sí, bona nit. El primer, agrair la vostra explicació molt aclaridora. Jo, com no em quedaré el sopar, demano perdó perquè us faré esperar una mica més, però volia fer 3 preguntes. La primera, si el pas de la dictadura del proletariat seria imprescindible per poder acabar amb l'explotació, amb el poder del capital, perquè, com es va veure, si el primer intent, des del febrer de 1917, amb el govern de Kerensky, hi havia el perill de que la revolució s'aturés o si no fos per la participació activa que van tenir els bolxevics a l'octubre, conquerint el poder. O sigui, seria un pas imprescindible aquest. La segona pregunta, si és un partit el que ha de liderar aquesta actuació o s'ha d'influir d'alguna manera en la població perquè espontàniament o, millor dit, organitzadament aconsegueixi aquest assalt al poder i acabar amb la lluita de classes. I per últim, en quin moment penseu que l'esperit primer de la revolució es va desviar de lo que seria realment el que demanava el poble. Quan es va pensar que Rússia o la URSS havia de ser una gran potència i va poder mimetitzar aspectes del capital o del bloc occidental, o si va ser un revisionisme dins del mateix partit que va oblidar aquestes primeres condicions que eren més favorables per la població en general. Gràcies. Si alguna paraula més, les fem totes de cop i després ja demanem que tanquin els ponents. ¿Alguna otra? Perfecta. Yo quería preguntar dos cosas, quería hacer 2 cosas. Por ejemplo, los soviets, todo el mundo, aquí ha repetido ahora Noé, que los soviets estaban formados por lo que ha dicho, por los trabajadores, por los soldados y por los... por el otro, otra parte. Entonces, por los obreros.
el tema, y ha dicho que básicamente era lo que diríamos el Parlamento, digamos, no elegido, pero el Parlamento de las clases populares y donde se organizaban. En estos momentos, ¿qué organización hay en el territorio o qué organizaciones hay en el territorio que puedan suplir o unificar el conjunto de, digamos, algo parecido? Porque los que, como tenemos ganas, hemos visto que en la transición pues existía la Asamblea Catalana, la Asamblea de Cataluña, en los barrios existían las asociaciones de vecinas clandestinas, que allí nadie había que preguntar, pero todos sabíamos de qué bando éramos. Es decir, había unas organizaciones, en el mundo del trabajo existía las organizaciones que existían, pero ahora veo que no hay, o a mi juicio, hay mucho electoralismo. Sí, está muy bien, ganaremos la batalla electoral, pero la batalla de organización en el territorio está, o diría que está, pero se le espera o no se le espera. Yo creo que aquí es el gran fallo, porque si alguien piensa cambiar las cosas solo electoralmente, pues que no conoce a los enemigos de clase. Y en este momento, esto ya lo apunto yo, somos enemigos de clase, hay una lucha de clases, porque ahí tenían movimientos en estos momentos que si lo hicieran obreros organizados, nos morían a palos, nos pegarían palos hasta el cielo de la boca. Sin embargo, en un contexto actual donde las derechas están haciendo sus movimientos, no les mueren a palos, por más que se quejen. Gràcies. Alguna paraula més tenim? Sí? Llavors contestem aquí. Si de cas fem l'última. Sí que demano al final el mateix respecte i silenci pels camarades que intervenen que pels ponents. Són comunistes, no? Per tant, tot el mateix respecte. Hola. A mi m'agradaria preguntar o iniciar una miqueta un debat sobre el paper de la dèbil burgesia russa durant, sobretot, el període del govern provisional. És a dir, sabem que la burgesia russa es va anar desenvolupant sobretot a partir de finals del segle XIX, començaments del segle XX, però que era molt subsidiària sobretot de les altres grans potències de l'entesa, sobretot del capital francès, que tenia tant el 50 com el 60% del control del carbó i de la producció d'acer russa. Aleshores, això com va influir després en les decisions del govern provisional? Vull dir que estava controlat en gran part, sobretot durant el primer govern del príncep Lvov, pel partit cadet, que era el Partit Liberal. Per tant, espera, que ara m'he quedat una miqueta en blanc. Per tant, la decisió de continuar la guerra, en gran part, fou deguda bé per l'absorció dels ideals de l'imperi rus recentment caigut, o bé va ser una imposició, una obligació, un deute que tenia sobretot amb la burgesia de la República Francesa. Molt bé, moltes gràcies. Ja podem contestar. Qui vol començar? Seguim el mateix ordre que abans o no? Vinga, Joan Josep. A veure, molt ràpid perquè són moltes preguntes, però en primer lloc, sabeu que el debat de la guerra, d'aturar o no la guerra, va ser un tema molt important. Quan arriba Lenin del seu viatge, els bolxevics que el reben estaven dividits amb el tema de la guerra. Hi havia un sector important dels bolxevics que creien que la guerra es tenia que continuar perquè pensaven en una guerra revolucionària. Però ràpidament Lenin guanya la majoria per dir que la guerra s'ha d'aturar i això s'acaba imposant. Evidentment, el govern de Kerensky volia continuar amb la guerra, però la guerra s'estava fent en unes condicions terribles perquè, com abans he dit, l'estat rus era un estat molt endarrerit, amb molts problemes econòmics, i ja li havia passat que en cada una de les guerres que havia tingut en els períodes anteriors cada vegada venia una crisi.
quan hi havia una guerra, perquè realment l'Estat tenia moltes dificultats per afrontar aquest període. Jo crec que és un tema del debat històric si era possible passar una economia feudal a una economia socialista. I, per tant, que el període, podríem dir, era que no es faria una revolució burgesa que transformés les estructures econòmiques russes, que eren feudals, i ràpidament es feia una revolució socialista i es començava a desenvolupar el canvi socialista. Bé, es va dir que sí, que això era possible, perquè, evidentment, la classe obrera que hi havia era molt poqueta, també la burgesia era molt petita, i, en canvi, el camperolat era immensament majoritari. Jo crec que, al final, això va funcionar, i, per tant, crec que el paper de la burgesia va ser molt pobre i molt inexistent. A veure, algunes coses que comentàveu aquí. El partit no té en els seus estatuts el concepte dictadura del proletariat. És un concepte històric que nosaltres respectem, inclús que maneguem des d'un punt de vista científic, però com a vocabulari en el Congrés Fundacional de Comunistes de Catalunya aquest concepte no va aparèixer. Pensàvem que era un concepte que avui dia, en la situació actual, és complexa de poder explicar. Però sí que és veritat que, evidentment, el caràcter de l'Estat, en el sentit profundament leninista, que l'Estat obeeix a la classe dominant, amb això sí creiem. Per tant, evidentment, si l'Estat és dominat per la classe treballadora, la classe treballadora implementarà en aquest domini de l'Estat les formes d'organització més adequades. Però és veritat que avui, en el segle XXI, nosaltres estem parlant d'arribar al socialisme des de la democràcia, des de la radicalitat democràtica. Més democràcia és socialisme. I molta democràcia és socialisme, sota el nostre concepte. Per tant, evidentment, connectem amb aquesta idea profundament leninista que la revolució no és un cop d'estat, sinó que és el propi poder de la gent, perquè s'ha radicalitzat democràticament i, per tant, al final, una majoria popular, on la classe obrera és un factor determinant, pren el poder de l'Estat i, a partir del poder de l'Estat, transforma l'Estat. Desmunta l'Estat capitalista, tal com el capitalisme l'ha utilitzat per enfortir el seu sistema, i crea un nou tipus d'estat. Evidentment, això, la història de la pròpia Unió Soviètica està plena de contradiccions. Això és evident, perquè tots sabem que el propi procés de la Guerra Freda va modificar, va canviar el caràcter de l'estat soviètic i, en alguns aspectes, el va, podríem dir, deformar. I d'aquestes deformacions està l'origen d'alguns errors que posteriorment van portar a la destrucció de la Unió Soviètica. Seria per un seminari poder parlar d'aquests elements, però, evidentment, el propi naixement de la Guerra Freda, després ja de la Segona Guerra Mundial, està en l'origen d'aquests factors que es desenvolupen al cap dels decennis. I crec que del que s'ha preguntat... Sí, i acabo amb el tercer tema. A veure, la política del partit sempre ha estat organitzar la societat civil de forma alternativa. Per tant, la revolució no arribarà a través d'una majoria parlamentària, que no vol dir que el joc institucional no tingui la seva importància. Però la revolució, si ens fixem en la revolució russa, arriba a través de que la societat alternativa s'organitza i a partir d'aquesta organització aquest és el seu poder. Per tant, evidentment, nosaltres el que volem és que la classe obrera i el poble de Catalunya, la majoria popular de Catalunya, s'organitzin a partir d'estructures populars, d'estructures alternatives. I aquí parlem de la classe a través d'organitzacions obreres, però parlem d'organitzacions populars, com són el moviment veïnal, l'organització de les escoles i moltes altres organitzacions. Per tant, la idea del soviet, quedem-nos amb aquesta idea, que va arribar un moment que la societat russa alternativa va construir una institucionalitat paral·lela. I quan va tenir suficient força, va substituir a la institucionalitat oficial. Nosaltres seguim pensant que aquest és un concepte vàlid. Per tant, que la classe i el poble s'organitzin de forma paral·lela, de forma alternativa, podríem dir,
i que a partir d'aquesta organització algun dia podem conquerir el poder polític, que no vol dir guanyar una majoria parlamentària, vol dir potser també, o no, guanyar una majoria parlamentària, però sobretot que la societat alternativa tingui capacitat d'organització pròpia. Molt bé, voleu afegir quelcom? No, no. Perfecte. Llavors, no sé qui tenia el micro, perquè ara... Ara des d'organització fem aquí la cluenda d'aquest acte i des d'organització suposo que s'han de donar algunes instruccions per la continuació de la festa. En tot cas, des de la Fundació Revolució Democràtica agraïm la vostra assistència, la vostra paciència i el vostre interès per aquest acte i ara continuem. Sí? Qui ha de parlar? Sí? Espero. Baixem, perfecte.